La ciutat fallera de Benicarló, a poc, ja complís una vegada més la seva cita. Són ja 51 anys. Per cert, U Ràdio, anit vam estar a la falla 9 d'octubre, la número 14 d'este municipi del Baix Maestrat. Benvinguda i de quina manera al monument faller. Així ho vam poder comprovar. I, a més, una planta de fa gairebé 100 anys, tal com se feia antigament. El mètode, que és la plantombe, i és una tècnica novedosa, sinó tot el contrari. És la forma que s'aixecaven els monuments de fa més de 100 anys des de la mateixa ciutat de València, sense grues, sols en l'ajuda de cordes i de la força de les persones de la comissió, així com els integrants de la falla 9 d'octubre que van aixecar a nit el cos central del seu monument gran. L'Estoreta Velleta, com a lema, un antiquíssim lema valencià, que retorna a les falles des de la mateixa 9 d'octubre de Benicarló, que s'estrena este 2024 i gairebé en este primer any de vida ja superen els 300 integrants. Entre comissió i socis, d'ells 90 persones es vestiran en l'ofrena per portar flors a la Mare de la Mar, patrona de Benicarló, el pròxim diumenge. A hores d'ara, val a dir que si bé ells mateixos diuen, en la seva modèstia particular, al ser el primer any, que no tenen intenció de guanyar cap premi, també val a dir que tot just s'han emportat estos dies el segon premi del llibret. El monument infantil l'ha fet el soci fundador Grego Acedo, amb un pressupost molt reduït perquè, naturalment, la inversió al ser el primer any sempre va d'una altra manera. Però, a hores d'ara, lo que més destaquem és que els integrants de la falla 9 d'octubre de Benicarló van valdre la seva força i cordes i en molta coordinació a aixecar el primer monument que planten a la ciutat fallera de Benicarló. Al